El que veiem és que és un sector molt feminitzat, sobretot a la base, vol dir a posicions més de front office, i menys feminitzat cada cop que anem pujant cap als càrrecs. No? Però el que és interessant, i ens aporta per primer cop una dada interessant, és que aquelles empreses on hi ha un percentatge més alt de dones en els comandaments intermitjos i els càrrecs, són empreses amb menys absentisme i amb menys rotació de personal. Entenent, doncs, que el factor femení genera un plus de responsabilitat en aquestes empreses.